I ho vaig fer dos plats. Primer farem un gazpacho de meló i de segon farem una amanida texturitzada. Primer que tot li acabem els llavors del meló i després el trossejarem xicotet per poder-ho batre millor. El sentiu? Perquè la música... Per què no se fan més abans? És que la música i tot Ya le pasan lo... Perdoneu per fallo, l'acostumo a abonar per molta gent, però no tinc por mai públic. Per fer el gazpacho de meló utilitzarem meló, pa del dia anterior, all, ceba i pimiento verd. Sí. Oli, vinagre. Sí, Pensaba que le ayudabas a tu padre. Probó. Mira, mira. Aquí se encuentra lo perfecto. Sí, vale. Primer anem ficant el meló a trossets xicotets, perquè això després anirà tot licurat. Llevarem una mica. Sí, d'aquí quan sigui triturat ja podem ficar. Otra vez. Ara primer ho triturarem tot.
afegirem la ceba. I bé, pots pelar. Ok. Nos mirem los pimentos. Per favor. Així va bé? Li afegirem una miqueta d'all, no molt, perquè no estigui molt coent. Un any? Sí. Depèn, si agrada més fort, doncs ne pot ficar més. Això ja és el gust del consumidor. Un any i una ceba. Moltes gràcies. Després li ficarem el pimentó verd. Per favor, necessitem trossetges, dos entrepans xicotets. Quants ne vols? Fica més, quatre trossets. Ficarem una miqueta d'oli d'oliva. I una miqueta de vinagre. Un pessiquet de sal. Més? Sí.
Creo que sí. I ara li ficarem menta en oli. Sí. Está como el de Josep. Això és menta macerada en oli i després triturada. És perquè li doni sabor, més que res. És un parell de dies. Sí.